Si trobem una persona que està inconscient i que no respira, ràpidament hem de fer un massatge, hem d'aixafar el cor d'aquesta persona perquè arribi sang a l'òrgan més important, que és el cervell. Apreto el cor perquè la sang arribi al cervell. I la sang, a més, què porta? Oxigen. Pues mentre jo estigui apretant el cor d'aquesta persona, estaré enviant sang i oxigen al cervell. La RCP és la reanimació cardiopulmonar, la qual sempre apliquem a una persona que està inconscient i no respira. Llavors, és el massatge cardiorrespiratori que fem per intentar recuperar el pols d'aquesta persona. Tècnica. Ficaré el taló de la mà a la meitat inferior de l'esternum. L'esternum és aquest os pla que tenim aquí, que va del forat a la punta. M'he de ficar vertical sobre la víctima, enganxo l'altra mà, braços estirats i, si puc, colzes bloquejats i amb el pes del cos em deixo caure sobre la víctima. Aquí. La nostra intenció és aconseguir la societat el més segura possible i que aplicar aquestes tècniques, doncs, tothom en sigui capaç dintre de certa mesura. Per això, des del Centre Nacional de Formació impartim aquestes formacions per poder abastir el màxim públic possible i que tothom sigui capaç de fer aquestes coses i salvar el màxim de vida possibles. Normalment, cada any anem formant la gent, un mínim de persones de cada equip, amb primers auxilis, perquè pensem que és molt important saber el que han de fer perquè es poden trobar en qualsevol moment i, sobretot, també saber el que no han de fer, que també és important. A totes les escoles del país, en aquest cas d'Andorra, doncs estan formades des de 6è de primària fins a 4è de l'ESO, en aquest sentit. I, doncs, això se li diu el PAPI. Llavors, el nostre objectiu és que d'aquí a 30 anys tots aquests alumnes que han fet aquesta formació ja tindran alguna noció de primers auxilis. Per tant, tenim una societat bastant preparada en aquest sentit. Des d'aquí parlo amb la víctima. Hola, m'escoltes? Estàs bé? No responc. Apreta'm les mans, obre els ulls, sense, mira, sóc el Diego, estic a la planta 3 de l'empresa Heracles. Hi ha una persona inconscient que no respira. Sóc socorrista i començaré a fer l'RCP. Molt bé.